Salut i benvinguts a Bon Cop de Rock, un programa que no acostuma a ser gaire corrosiu, però que avui farà una petita excepció, ja que procurarem, no procurarem, sinó que farem, dedicarem l'espai a Àcid Úric, un nou projecte darrere el qual s'hi amaga l'Oriol Cardona. Qui és l'Oriol Cardona? Qui és Àcid Úric? Tot això ho descobrirem d'aquí breus segons. A part, el programa d'avui, altres ingredients, quins? Doncs crítica discogràfica amb l'Ignasi Zern, un test avui amb el periodista Martí Gironell i alguna sorpresa més. Tot això al Bon Cop de Rock que comença ara mateix. Som-hi! Oriol, salut i moltes gràcies per ser avui al Bon Cop de Rock. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Primer de tot, quan aterres aquí a Osona? Farà encara no un any i mig. I com és que et decideixis a venir aquí? Doncs perquè jo vinc de la capital, de Barcelona, i ja tant jo com la meva companya en vam tenir prou ja del que s'hi donava allà. I per què vau escollir Osona, de la falda del Pirineu? Era un bon punt per començar i bé, i de moment ens estem molt contents i que duri. A la presentació del programa hem parlat sobretot d'Àcid Úric, que hem deixat anar aquest nom, però evidentment el teu currículum musical no arrenca amb aquest projecte del qual parlarem de seguida, sinó que em sembla que ja ve de molt més enllà, eh? Quan t'entafores en aquest món? Toco la guitarra des de més o menys els 15 anys i bé, després de cert temps d'anar fent soroll i això, ja vaig començar a entrar en bandes, això, a l'institut, i bé, ja fa un cert temps que corro, d'alguna manera. Parlem d'aquest cert temps. Recordes, per exemple, la teua primera banda i el teu primer concert, fins i tot? Sí, tant, sí. Era una banda que ens deia Caca Fugitiva. Caca Fugitiva, Déu meu. Sí, el tema corrosiu ja ve de lluny. Era, bé, és la traducció literal d'una cançó dels Stones, i en aquell temps feien molt Stones, i va estar molt bé perquè a mi el que m'agrada és el rock. En aquell moment ja vam començar una guerra i, de fet, el primer concert que vam fer hi va haver moltes cadires trencades a l'institut i hi va haver una mica de revolució. Hi va haver, en teoria, defecacions per això, no? Intueixo. Hi havia algun paper de vàter per això, penjat. Caca corrosiva, va durar gaire aquest experiment? Fugitiva. Fugitiva, perdó. És que el tema corrosiu, caca fugitiva, va durar gaire l'experiment o no? Bé, va durar potser un parell d'anys així, mentre érem a l'institut i, de fet, aquest tema va anar evolucionant i per això va desaparèixer, no? Perquè un dels membres del grup, que de fet encara estic en contacte i estic tocant amb ell, tenia temes propis i llavors vam anar a una cosa més seriosa. Quina va ser, va, la següent cosa? Seguim una mica el currículum, va. Bé, la següent cosa així va ser un projecte que es deia i es diu Gradus ad Parnassum, que és d'un col·lega meu que es diu Freddy Ward, i que encara està viu i marxa després d'anys de no fer-se i de reunificar-se altre cop, i bé, allò de vells amics que es retroben i que torna a tirar en marxa projectes antics. Aquest va ser el punt de continuació de música. Ja no era, es pot dir, rocker, allò, no? És una música més evolucionada, d'alguna manera, més de fusió i més altres nivells. Més coses, va, encara. Què ve després? Què ve després? Bé, després han vingut ja diferents projectes que sí que estan emmarcats en el rock. Han estat prop d'aquí el Moianès, a Moià, un grup que es deia Pua Lila, i feien també rock i versions, alguna coseta. Després hi ha també per Barcelona un grup que es deia Los Eléctricos, que de fet continuen vius també, i era, potser es podria dir, rock urbà, així. I després va ser el darrer projecte en què vaig estar, un grup que ens deia Mama Set, i que ja va ser un primer projecte de temes propis meus. I va durar, bueno, un període d'uns 10 anys, també amb un impàs entremig, que era un grup temes propis de rock, sense més etiquetes, i que fa, doncs, això, més o menys el temps que jo vaig marxar de la capital, en què va ser el moment en què, almenys per part meva, es va acabar. No acaba de funcionar com jo volia i vaig dir que fins aquí la meva contribució, diguéssim. Déu-n'hi-do, quin ventall de bandes i projectes, eh? I el darrer, i possiblement on et sents més identificat i on aboques més energies, ara mateix deu ser Àcid Úric, el que hem parlat. Correcte. Quan neix això, aviam? Poc després de fincar-me a Osona,
que de fet no deixa de ser a nivell personal continuació del que jo estava fent amb Mama Set abans, però evidentment ara des d'un punt de vista de projecte personal, de poder-hi abocar completament el que és les inquietuds personals i les motivacions que et poden afectar a tu mateix i que en certa manera pots refrenar quan estàs en un grup, diguéssim, democràtic o de diferents punts de vista, de punts de trobada. En aquest cas sí que és la meva pròpia música i les meves pròpies inquietuds plasmades en les lletres que hi ha. Abans de conèixer exactament què s'amaga darrere Àcid Úric, el projecte de l'Oriol Cardona, el que farem és donar pas a l'Ignasi Zern, que com cada setmana ens presenta un parell de novetats discogràfiques.